Abans de la meva experiència al servei d'arxiu de la Universitat de Lleida, desconeixia la seva funció. Però després vaig descobrir que no només es tracta de la gestió documental, sinó també de preservar la memòria de la institució i de les persones que han format part al llarg de la seva història i posar-ho a disposició de qualsevol que estigui interessat.